Volia agrair a Daniel que m'haig convidat a vindre a la presentació a Alacant. Els que som del nord, de les comarques centrals, Alacant és una terra estranya, realment, quasi que inhòspita, ho ha sigut durant molt de temps i ens agradaria que això canviara. He sentit veus que podria ser que canviara una miqueta. Però bé, la veritat és que jo sé que això és la meva terra i estic molt a gust d'ací i també vos agraeix molt a vosaltres que hàgiu vingut a que vos expliqui un poquet de què va la meva novel·la El metge del rei. Bé, tal com ha dit Daniel, hi ha una sèrie de motivacions que fan que les persones actuem d'una manera o una altra i que dediquem els nostres esforços, els nostres recursos, les nostres idees, el nostre temps a determinades coses i no a altres. I jo personalment hi ha una cosa que és la que m'esperona, la que em dona ganes de treballar i és la proximitat, l'afectivitat, la proximitat física i l'afectivitat, la terra, la gent, el país, la meva comarca, el meu poble, els meus personatges, tot allò que ho tinc pròxim, per més que pugui aparèixer que és una cosa molt de poble, és l'única cosa que em genera ganes d'escriure i ganes d'investigar. I, curiosament, investigant molt a prop del meu entorn, jo crec que he trobat coses molt interessants, coses que poden ser perfectament universals, sense cap pretensió. No vull dir que jo siga capaç de donar universalitat a les coses, sinó que les coses són universals per si mateixes i les tenim allí proper i a vegades mosseguem pensant aquella dita tradicional nostra que diu que el sant, com més lluny és, més grossos són els miracles, i no vegem els miracles, els grossos miracles que tenim a prop nostre. Bé, així, seguint este leitmotiv, jo he escrit totes les novel·les que he escrit. La primera, em referiré a les històriques, perquè tinc una altra vessant que són les novel·les eròtiques, però ara no parlarem d'això. La primera novel·la que vaig escriure es deia se m'ha oblidat el nom perquè el van canviar, es deia Vespres de sang. El primer nom era 24 almuds, però després l'editor em va dir que 24 almuds era un nom que no era gens comercial i que calia canviar-lo, i ell mateix li va posar Vespres de sang. Encara que no sigui aquesta història, us faré un breu resum per a que veieu com funcionen aquestes coses. Quan et poses a furgar, igual pots treure petroli així que treure'n en un altre lloc. Resulta que vaig trobar per casualitat en una revista que parlaven d'un personatge que es deia Felip Alfonso i resulta que era del meu poble. Això, naturalment, em va cridar de seguida l'atenció. Em vaig posar a investigar i vaig trobar uns documents, no és que els vaig trobar jo, sinó que vaig saber de la seva existència, que hi havia l'Arxiu Històric Nacional de Madrid, els vaig demanar, me'ls van enviar i vaig veure que allí hi havia material més que suficient per a una novel·la. Però bé, material més que suficient per a una novel·la n'hi ha en qualsevol lloc. Qualsevol persona que passi ara pel carrer, si la investiguem, segurament ens donarà prou material per a una novel·la. Així el que passa és que, a banda d'això, explicava com era la vida en el meu poble a finals del segle XVIII i principis del XIX. Parlava de personatges, els malnoms dels quals encara són vius en el meu poble. Parlava de les relacions que hi havia entre els diferents estaments socials, dels cacics, del senyor territorial, del senyor marquès, que era l'amo del poble, i de la gent que treballaven per a ells, perquè havia hagut un juí, i en aquest juí s'havien anotat tots els testimonis de tota la gent que havien anat a declarar. I la història, bàsicament, era la següent. A finals del 18 hi ha unes revoltes, principis del 19, 1801 concretament. Hi ha unes revoltes a les comarques centrals del País Valencià i a la ciutat de València en contra de dues coses, de les milícies obligatòries que es van imposar justament en 1801 i es van acabar en el 2001, 200 anys exactament després, i en contra dels impostos que havien de pagar els treballadors als senyors feudals, els propietaris,
als senyors feudals que eren els saltanis propietaris de la terra. En una d'estes revoltes té lloc en el meu poble i assalten el palau, hi ha una sèrie de coses i les autoritats s'espanten i donen una recompensa molt important, 200 lliures, que era una fortuna en aquella època, per al cap de les revoltes. El cap de les revoltes era un tal Pep de l'Horta, que era d'un poble de l'Horta de València. La qüestió és que un personatge del meu poble que havia organitzat la revolta d'allà, resulta que s'entera que posen preu al cap de Pep de l'Horta i ell mateix organitza una revolta en un poble que es diu Llocnou de Fenollet, un poble molt menudet i al costat de Xàtiva. Organitza la revolta i per organitzar la revolta el que fa és llogar una gent, uns treballadors, per a que l'acompanyen a assaltar el palau, d'allí de tot això. I el que fa és el següent, els fa entrar primer en el poble, els que ell havia llogat, i quan ja estan dins, ell i els seus homes els disparen i els maten. Se'ls emporten a Xàtiva, els entreguen a la justícia i cobren la recompensa. Això era una cosa que havia organitzat un senyor del meu poble, vull dir, això pot donar lloc a... Imagineu-vos, no? Perquè la ment tan, no sé com dir-ho, tan malvada d'este senyor i la capacitat d'organitzar aquesta traïció és terrible. Doncs bé, us ho dia tot això perquè després van comprar, uns anys després que jo publicara aquella novel·la, van comprar Cales Senyoretes, i a que no vos podeu imaginar què vaig descobrir. Que el propietari en 1800 de Cales Senyoretes era el protagonista de la meva novel·la. Allí estava tota la seva documentació, estaven els mobles, estava el document de quan s'havia casat la seva dona, tots els mobles que aportava el dot, tots els mobles que aportava al matrimoni, i tenim mobles que aquell senyor havia gastat, el llit on dormia, per exemple, o una caixa on guardava la roba. Ho dic perquè no és necessari anar a buscar a Amèrica, ni a Àfrica, ni a Àsia. Així tenim, ens hem d'apreciar a nosaltres mateixos i tenim història. Bé, un poquet en aquesta línia han anat les meves següents novel·les, però arriba un moment en què és veritat, també un poblet menudet dona el que dona, i arriba un moment en què se t'acaben les idees o en fi, les que et trobes no et generen prou informació per a fer una novel·la i dius, ara què faig? Això em va passar després de l'última, que es deia Pana Negra, que contava la història d'un bandoler del meu poble. Bé, tampoc no vos contaré ara la història, sinó vos parlaré de totes les novel·les menys de la que vos he de parlar. Total que em vaig posar a llegir llibres de ciència, però de ciència feta per valencians. I si podia ser en valencià. Això ens pareix com una cosa estranyíssima, perquè quan ens plantegem si tenim història, ens ho plantegem moltes vegades perquè en els papers oficials no solen eixir, ens plantegem això si tenim història, si teníem algun escriptor, si teníem algun filòsof com a molt, però científics, que poquetes vegades ens ho plantegem. Els valencians han tingut científics entre nosaltres i que feien la seva ciència en valencià. Bé, em vaig posar a investigar i vaig trobar uns quants personatges interessants. I entre ells n'hi havia un que tenia una particularitat que a mi m'interessava molt, i és que era de Xàtiva. Xàtiva, per a nosaltres, per als que som de les comarques aquelles, és un poquet com la nostra capital sentimental, encara que ha perdut molt de poder econòmic i molt d'interès de molts altres tipus, però continua sent la nostra capital sentimental. I per a mi ser de Xàtiva era quasi com ser del meu segon poble. I em vaig posar a investigar sobre ell. No tenia ni idea de què hi trobaria. Lluís Alcanyís, jo sabia que era un metge del segle XV, que havia sigut catedràtic, el primer catedràtic de Medicina de la Universitat de València, que alguna cosa havia passat amb la Inquisició, una sèrie de coses que, en fi, tenia un material per anar buscant. I aleshores començo a documentar-me sobre el segle XV, sobre la literatura del segle XV, sobre la medicina del segle XV, sobre la Inquisició del segle XV, i descobrisc tantes coses interessants, tantes coses que m'agradaria, al mateix temps que les descobrisc, explicar-les a molta gent, que decidisc que això és el meu pròxim treball, parlar sobre Lluís Alcanyís. La primera idea és fer una espècie de biografia novel·lada
però aquesta idea l'he d'abandonar ben prompte, perquè resulta que de la vida personal de Lluís el Canyís no hi ha res. Es conserven alguns documents oficials perquè ell el va jutjar la Inquisició, perquè ell va ser catedràtic de la Universitat de València, perquè va participar en un concurs de poesia d'aquella època que es deia el primer llibre que va passar per la impremta, que es diu Les Traves en Llavors de la Verge Maria, i va escriure el primer llibre de medicina que va passar també per la impremta, a més per la mateixa impremta en què es va publicar El Final del Blanc, una sèrie de coses. I jo sabia, tenia 4 detalls, i ja vos dic, sobre la seva vida personal era impossible trobar res, d'això no quedava res en cap de lloc, però sí que em trobo un món, el món del segle XV valencià, que el trobo interessantíssim, el trobo quasi excitant, no? I decidís pegar-li la volta a l'argument. En compte de contar la vida de Lluís el Canyís en el segle XV, vaig a contar la vida del segle XV en Lluís el Canyís. I això, que a priori jo ho trobava una dificultat, va acabar sent una virtut, perquè jo podia crear la vida, inventar-me la vida de Lluís el Canyís. I entre totes les coses que vaig trobar, m'interessava la medicina, per descomptat, però m'interessava sobretot, no sé per què, em vaig plantejar moltes vegades com devia ser la vida de tota aquella gent que els havien obligat a convertir-se al cristianisme, però que en sa casa, molt probablement, continuaven practicant alguns ritus judaics, uns més i altres menys, uns de manera molt conscient perquè volien conservar el judaïsme i altres inconscient perquè havien heretat els costums dels seus avantpassats, no es plantejaven que eren costums religiosos, simplement eren costums de el divendres canviar-se la roba, canviar els llums, netejar no sé què, no treballar massa. Bé, aleshores em planteja construir un personatge que serà Lluís el Canyís, el meu Lluís el Canyís, situat en eixa frontera, en la frontera entre el cristianisme obligat i el judaïsme que es manté encara gràcies a que conviuen en una mateixa casa 3 generacions. Lluís el Canyís és un xiquet, son pare és un notari important de Xàtiva que ja li importa més el seu prestigi personal que no mantindre les tradicions del judaïsme, encara que conviuen ells cada dia en sa casa, però ell ja educa, intenta educar el seu fill en el cristianisme, però després hi ha un element importantíssim que és l'àvia. L'àvia és jueva de cap a peus i encara que l'obliguen a anar a missa els diumenges, ella no es creu res i intenta transmetre-li al seu net totes aquelles tradicions i tota aquella fe que ella encara conserva. I això és el món que jo creia al principi, que seria la primera part de la novel·la, quan Lluís el Canyís és un xiquet, i per a que la gent, per a que el lector es puga fer una idea de com és aquell món, o com me l'imagino jo, el faig que un poquet obligat per l'àvia haig d'anar a la sinagoga i obligat per son pare o per la vida familiar que havien de dur de cara a l'exterior, vaig també a l'església. I així us llegiré un trosset del sermó que sent quan va a la sinagoga. Ell va a la sinagoga, d'amagat, amb la seva àvia una nit, la nit del sàbat, la nit del divendres, que ha començat ja el sàbat, i allí el rabí està fent un sermó i ell l'escolta. I diu: Senyor, tu que tot ho pots, no permetes per més temps que el poble elegit siga esclau dels gentils indignes. Fes, Senyor, un gran miracle com el que feres en temps de Moisès. De la mateixa manera com vas destruir el poble d'Egipte i els seus infames faraons, fes que tornen les plagues i aniquila els prínceps pagans i tots els seus miserables súbdits que volen destruir els teus temples. No tingues pietat dels enemics d'Israel. Bé, això li passa el divendres, o el sàbat, el divendres a la nit,
i el diumenge ha d'anar a missa, obligat, perquè han de fer veure que són cristians. I allà es troba amb un, me l'invente, però és un personatge que existia en la realitat, un frare del convent de Llutxent. Llutxent és un poble que hi ha molt prop de Xàtiva, allà hi ha un convent importantíssim, i sembla que hi havia un gran predicador just en aquella època. Jo vaig saber de l'existència d'aquest predicador i que aprofita aquest personatge, el col·loqui en la seu de Xàtiva i ara fa un sermó. I diu, està parlant dels jueus, diu: per això, només en l'esclavitud i en la submissió trobarà sentit la vida del jueu. Éssers inferiors, curts de gambals i durs de testa, falsos, traïdors, renegats, maleïts, enemics perennes de l'Esperit Sant, abandonats de la mà de Déu. No hi ha expiació possible del vostre crim. I tanmateix, us obrim els braços. Vet ací la pietat de l'Església de Jesucrist. Bé, el xiquet es veu un dia d'això i al cap d'uns quants dies de l'altre, i això és la vida, això és el que marcarà definitivament la seva vida. Després apareixen dos amics, un representarà un extrem quan desapareix l'àvia i l'altre representarà l'altre extrem. Un la fidelitat al judaïsme i l'altre la renúncia al judaïsme per prosperar en la societat cristiana. Bé, dins de totes aquestes coses que vaig anar trobant sobre el segle XV, n'hi ha algunes que van cridar moltíssim més l'atenció que altres. I moltes preguntes que em vaig fer, que em vaig respondre i que vaig pensar que la majoria de la gent, no sé si s'havia fet o no, però que segur que no sabia les respostes. Per exemple, què feien els jueus ací? Per què hi havia jueus ací? O per què n'hi ha en Europa? N'hi havia en tots els països d'Europa, ens ho podíem preguntar. Quan van vindre? Estaven els moros i quan van vindre els cristians els van trobar? Venien amb els cristians i si venien amb els cristians o estaven en els moros, des de quan estaven? De feia 100 anys, de feia 200. Sembla, però el que he pogut llegir, que els jueus estaven així des de molts anys enrere. Segurament hi ha alguns textos que almenys ho suggereixen des d'abans de la mort de Jesucrist, perquè resulta que en un moment donat els cristians amenacen els jueus per ser els assassins de Jesucrist i ells, per a demostrar que ells no eren assassins de Jesucrist, escriuen a Jerusalem, al gran rabí de Jerusalem, demanant explicacions de per què els jueus d'allà havien sigut tan cruels de matar a Jesucrist. És a dir, ells no se sentien hereus dels assassins de Jesucrist. Al contrari, demanaven explicacions als que ho havien fet. Per conveniència, és evident, no? Però això, si més no, m'ho suggereix que la seva estança ací, al País Valencià, a Catalunya, en els moros i en els cristians, venia des de segurament l'època romana. Bé, una altra de les coses que m'interessen molt és com era la Xàtiva d'aquell temps, perquè quan jo parlo de la ciutat m'agrada col·locar a la gent pels seus carrers i que la cosa siga, no vull dir real, però bastant aproximada. Aleshores, en la investigació de com era la Xàtiva d'aquell temps, per a situar els xiquets jugant pels carrers de Xàtiva i per les hortes del voltant i tot això, vaig tindre la sort de trobar-me en un plànol d'un holandès que es diu Wim Gaerde, no sé si algú el coneix, un plànol preciós de la ciutat de Xàtiva. És com una fotografia aèria feta des d'en prop de Xàtiva, es veuen tots els edificis un a un i fins i tot es veu on estaven les forques, on s'executava a la gent, les muralles que estan fetes, les que s'estan fent en aquest moment, el barri cristià, el barri moro i el barri jueu. Es veu tot allà, no? És un gravat del segle, o un dibuix de principis del segle XVI, és a dir, molt poquets anys després de que passara tot això. Per tant, la Xàtiva és la Xàtiva autèntica. Després n'hi ha una altra cosa que em crida molt l'atenció i és la medicina. Quan comences a llegir com era la medicina d'aquella època, et quedes a quadres. No tenia res a veure en absolut en la medicina actual
I de fet, després, quan jo he llegit molts articles sobre metges estudiosos de la història de la medicina que parlen sobre aquella medicina d'aquella època, i la majoria són molt crítics perquè, tot i que hi havia, evidentment, perquè el fet de la pràctica diària i tota la informació acumulada durant molts anys fa que hi hagueren mètodes de curació que realment eren efectius, és veritat que el sistema curatiu d'aquella època, el sistema mèdic, és un sistema terrible, perquè resulta, es basa, no sé si n'heu sentit parlar una miqueta, es basa en que el cos humà està format per 4 humors principals. Estos 4 humors han d'estar en equilibri, de tal manera que si els humors estan en equilibri, aleshores el cos humà està sa, no hi ha cap problema. Però en un moment donat, un humor se'n puja o se'n baixa. Aleshores es desequilibra el conjunt dels humors i el cos humà se sent malament. Per tant, quina és la tècnica més normal? La tècnica més normal sempre va en la direcció d'equilibrar els humors. I com es fa això? Si l'humor està baix, prenent algun tipus de cosa que augmente la quantitat d'aquest humor. Però i si l'humor està alt, que és el més normal, el que solia passar més, s'havia de traure aquest humor. I per això utilitzaven la tècnica de fer vomitar, de traure sang i de fer diarrees. Perquè aquests 3 líquids, aquests 3 humors, formaven part del conjunt de l'equilibri i, per tant, si el metge era bo i sabia quin humor s'havia de rebaixar, li provocava això, un vòmit, li provocava una diarrea o li treia sang. Doncs bé, l'excés, sobretot en les sagnies, va ser tan gran que en aquell temps la medicina segurament va matar barbaritat de gent que no s'hauria mort si no se li haguera aplicat aquelles tècniques mèdiques. No vull dir per això que tota la medicina fos ruïna, evidentment farien coses ben fetes i els metges salvarien vides i tot això, no? Però que en van matar moltíssims és una cosa que sembla des del punt de vista mèdic actual molt demostrat i molt evident. I a més, agravant o no, segons com ho mirem, i és que els que tenien accés als metges eren els rics. I això eren els que més la cagaven, els fills de reis, la quantitat de reis, de nobles i de fills de reis que van morir perquè cada metge que anava volia demostrar que ell sabia més i li feia una nova sagnia o li provocava uns vòmits, etc. I clar, es van provocar moltíssimes morts en aquella època. Bé, una altra de les coses que em crida molt l'atenció en el procés de documentació és el segle d'or. El segle d'or de la literatura valenciana és el segle XV i clar, quan tu et trobes que Lluís Alcanyís ha d'estar en aquella València, no pots evitar fer que en un moment donat es parle d'Ausiàs Marc o que aparega Roís de Corella o que aparega Jaume Roig i en fi, els faig aparèixer, per a dir més o menys, diuen alguna frase i és una cosa que a mi personalment m'emociona, perquè tingueu en compte que la València d'aquella època era una ciutat de 40 o 50.000 habitants i per tant es coneixien tots perfectament, i si fent una reunió dels intel·lectuals, a aquesta reunió dels intel·lectuals estarien tots, pràcticament tots. Bé, una altra cosa que també dins de les moltes coses que em vaig documentar de medicina, per casualitat, et trobes en molts llibres sobre sexualitat. I clar, la sexualitat a mi és una cosa que m'interessa personalment, perquè de fet ja us he dit, he escrit unes quantes novel·les eròtiques i tal, i et planteges, per introduir-ho a la novel·la, si s'escau, com seria la sexualitat d'aquella època, Seria una sexualitat sòrdida, seria una sexualitat sofisticada, i investigues un poquet i resulta que trobes molta més informació de la que podies imaginar. Evidentment era un tema que interessava, com ha interessat tota la vida en la història de la humanitat, i n'hi havia de sòrdida, evidentment, però també n'hi havia de sofisticada. N'hi ha moltíssims, però moltíssims tractats sobre com fer que les dones estiguin guapes, exactament igual com ara, en els mitjans que tenien en aquella època. Jo he trobat fórmules, tractats i consells, per exemple,
per a depilar-se, per a llevar-se les pigues, les pústules, les taques, les escates de la pell, les cicatrius, per a emblanquir el cutis. Per a emblanquir el cutis les dones no se n'estaven de fer-se un sagnies. Si convenia estar blanca, perquè era molt de moda estar blanca, es treien sang per a fer-se més blanques i per a semblar més guapes, no? I si convenia estar groga, utilitzaven coloret, safrà, per exemple. També utilitzaven molt de color roig per a les galtes, per al pòmul, pràcticament es depilaven les celles i se les pintaven amb antimoni, que és un element que sembla que anava pegaet, els llavis es feien vermells, el coll era molt important, parlen la majoria dels tractats de bellesa com havia de ser el coll, però atenció, no diu si havia de ser gros o prim, d'això no diu res, diu que havia de ser esvelt, això sí, però curiosament no n'hi ha cap de tractat de bellesa que diga si les dones havien de ser grosses o primes. Ja diu tot això que us he dit i moltes més coses, però això de gros i prim, això és prou modern, no? Les dones havien de ser guapes i estar, en fi, tindre un bon aspecte, però no importava que fossin grosses. La dentadura, sí que en teníem una grossa, perquè tingueu en compte que en aquella època en general la gent es rentava molt poquet, en general, els jueus molt més que els cristians i els àrabs també, però la dentadura, higiene dental, no en tenien gens ni miqueta. Això vol dir que als 20 anys tots tenien la dentadura colgada, als 25 com a màxim, i als 30, que les dones encara, perquè més de 30 ja era quasi impensable això de la sexualitat, però fins als 30 hi havia dones que tenien les dentadures absolutament fetes pols. Aleshores, què havien de fer? Doncs de tot, feien de tot. Es posaven dentadures postisses i es feien tot el que calguera fer, però, clar, imagineu-vos en aquella tecnologia d'aquella època, les dentadures postisses com eren, quan parlaven es manejaven les dents, no? En fi, totes aquestes coses no apareixen a les pel·lícules i a les sèries i a les novel·les de veritat, no? Apareix una xica allí, Isabel la Catòlica, i la Déu, mare de Déu. Bueno, la Isabel la Catòlica autèntica, quan tindria 30 anys, deu saber l'aspecte que tindria. Bé, es tenyien els cabells, hi havia ungüents per a que les mamelles quedaren, que estigueren ben erectes i ben fines. Hi havia molts tipus de sostenidor, el sostenidor actual no el coneixien, però hi havia molts tipus d'artifici, inclús en ballestes, per a mantenir les mamelles ben alçades. I en el segle XV, això n'hi ha alguns viatjants europeus que venen ací i ho expliquen, en el segle XV les dones valencianes eren les més descarades d'Europa. S'estilaven uns escots tan grans que segons alguns viatgers europeus s'arribaven a veure les aureoles de les mamelles, no? Bueno, totes aquestes coses, no totes, però moltes jo les aprofite per a després descriure les escenes d'erotisme, que no n'hi ha moltes, però n'hi ha alguna a la novel·la. Una cosa molt important, que també apareix en una de les escenes, és l'alè. Imagineu-vos amb les dents corcades, la poca higiene que hi havia, quin alè devien tindre les dones i els homes, no? I apareix en la novel·la una escena en la qual un xiquet, el Lluís Alcanyís jovenet, té un afer amb una dona que té 30 anys o vora 30 anys i quan se li acosta diu, així què passa, no? I bueno, totes aquestes coses, perfums, banys, i com ja vos dic, no es parla mai no sols de dones grosses i primes, sinó que no es parla mai de cuixes ni de culs. Això no té importància. N'hi ha remeis per a totes les parts del cos embellir-les, però cuixes i culs i de tot això no es diu res, no? Bé, i sí que n'hi ha una sèrie de prejudicis sobre les dones, alguns dels quals encara s'han mantingut fins a l'actualitat, que són prejudicis sobretot sobre l'època en què té la regla, no? I crec que tinc així una assenyalat, vos en llegiré, perquè és que és realment...
Per a que vos feu una idea. Estan llegint Lluís Alcanyís, encara és un adolescent des d'aquesta època, i estan el seu amic, que li diuen Salvador, han entrat en la biblioteca d'un metge que també és xativí, autèntic, i estan buscant si troben llibres sobre sexualitat perquè volen anar a les puntes de València i no estan bé. Total, que troben un llibre sobre sexualitat i diu: això és copiat d'un llibre autèntic. Diu: per això no trobareu res més prodigiós que el flux menstrual. La proximitat d'una dona en aquest estat agreja el most, fa estèrils els cereals, mata els envels, seca les plantes, fa caure els fruits de l'arbre, amb la seva mirada entela la lluentor dels espills, afeblix el tall de l'acer, entela la brillantor de l'ivori, delma els eixams d'abelles, rovella el ferro i fa el bronze pudent. Amb la seva simple presència, els entra la ràbia als gossos, se separa la sorra de l'asfalt, les formigues abandonen el gra, etc. De Ulises. I està allà la Ioni. Això, exacte, això és una de les coses que en l'actualitat encara n'hi ha més, però això és una de les que en l'actualitat encara continua. Bé, n'hi ha moltíssimes més coses que tot el procés de documentació vaig trobar interessantíssimes, moltes les he pogut desaprofitar. Una novel·la té 200 pàgines i clar, un llibre, qualsevol dels llibres que he consultat en té 1.000 o 500, i encara que ho trobes tot tan interessant que t'agradaria explicar-ho tot, moltes vegades t'has de contindre un poquet, perquè les novel·les són les novel·les, i la informació està al servei de la novel·la i no la novel·la al servei de la informació. Bé, però n'hi ha algunes coses que, clar, eren inevitables. Us he parlat d'unes quantes, però n'hi ha una que és la més terrible de totes. És la Inquisició. Clar, arribes a la Inquisició i et dones compte de... Perquè, clar, sobre la Inquisició s'ha parlat molt. N'hi ha, en el segle XIX i principis del XX, inclús n'hi ha molts llibres que parlen a favor de la Inquisició encara, com una cosa que en el seu moment tenia sentit, etc. Però, clar, la majoria de textos actuals que parlen sobre la Inquisició són molt crítics, com és natural, perquè és que la Inquisició és una autèntica indústria, és una autèntica indústria de permís. El fonament de la Inquisició és el següent. Una altra cosa és el naixement de la Inquisició, en el qual jo m'he volgut clavar un poquet, però no vos explicaré res, perquè això és una qüestió històrica, ja ho llegireu, però el funcionament de la Inquisició és tan fàcil com... Arriba el Tribunal de la Inquisició a València i immediatament trauen un edicte en el qual diuen: acabem d'arribar ací a salvar-vos, i anem a salvar-vos, jueus infidels. No patiu, si en algun moment heu tingut alguna tentació i perquè els vostres avantpassats vos van ensenyar les coses mal ensenyades, això heu pecat, però ara veniu ací i mos ho expliqueu. I nosaltres, com que som els cristians, vos perdonarem. Això ho dient així, però, clar, aquest missatge el diuen, per exemple, un diumenge, missa major, i obliguen a tots els conversos a anar a aquesta missa, perquè la senten. Les dones, sobretot, perquè les dones eren les que conservaven els costums jueus. Com ixen d'aquesta missa? Acollonides. Acollonides perquè elles saben que s'han cantat aquesta cançoneta, però saben que si les pillen, que elles realment feien alguna d'aquestes coses, que aquestes coses era simplement encendre llums el divendres, vestir-se en una roba un poquet millor, etc. Eren coses molt simples, donar-se la mà després de dinar. Això eren costums que havien heretat, alguns sabien de què i altres no. Les dones pensen: ui, si no anem a declarar-ho i mos pillen, a saber el que mos faran. Anem, ho declarem i així mos perdonen. Anaven. I quan anaven a mi els preguntaven: i què? I per què heu fet això? I qui vos ho va ensenyar? I en qui estàveu? I qui més saps tu que ho feia? I d'esta manera anaven fent una base de dades
La Inquisició tenia una base de dades amb tots els conversos que havien mantingut antigues tradicions jueves en sa casa, en la família o el que fos. Què feien amb aquesta base de dades? Doncs amb aquesta base de dades en un moment donat volien aconseguir que algú condenar-lo per la raó que siga, sobretot perquè era ric, i tenien instruments de sobre per a fer-lo cantar. A banda d'això, com que la tortura estava permesa, quan tenien interès en que algú cantara, ho feien cantar. Evidentment, a banda d'això, també hi havia la possibilitat, com que els delators mai no eren, no se li dia havia estat delatat qui l'havia delatat, els delators quedaven completament impunes, amb la qual cosa, si algú li tenia mania a un altre, era molt fàcil d'anar, no, jo m'he portat bé, però estos d'esta casa, per qualsevol enveja, per qualsevol disputa que haguem tingut, doncs el que fos. Bueno, en tot això, estos agarraven el condenat, el jutjaven, en el 90% dels casos acabaven condenant-lo, i automàticament tots els béns passaven a propietat de la Inquisició. Era una indústria perfecta, no? Vos contaré una anècdota, encara que està en el llibre, però és que la trobo tan colpidora que crec que és molt indicativa de com funcionava tot allò. Jo l'atribuïsc a uns personatges, realment la vaig treure d'uns altres personatges, però l'atribuïsc a aquests personatges. Concretament, això li va passar a Lluís Vives, a la família de Lluís Vives. Bé, el cas és que condenen el pare, la mare ha mort fa 20 anys de pesta, no? Condenen el pare a la foguera i automàticament tots els béns de la família passen a la Inquisició. Aleshores els fills, que ja són molt majors, pensen, consulten un advocat i reclamen la meitat de l'herència que era de sa mare, perquè sa mare no havia estat condenada a la foguera. I fan un juí i el jutge els dona la raó als fills, amb la qual cosa la Inquisició està obligada a tornar els diners, la part de sa mare, als fills. Què fa la Inquisició? Se'n van on està enterrada la mare, la desenterren, se l'emporten i la jutgen els ossos i la condenen a la foguera. Cremen els ossos i automàticament la part que es corresponia als fills torna a ser de ells. Coses d'estes te'n trobes que dius, que barbaritat, no? Clar, és que era una indústria i no els importava els mitjans, el que importava era l'objectiu final, no? Bé, al final, ja ho sabeu, no passa res, a més a la pàgina 3 ja ho diu, Lluís Alcanís acaba condenat a la foguera també. És molt difícil, de fet no hi ha ningú, com hi ha tan poqueta informació, ningú no sap exactament per què el van condenar. Se suposa que per enveges, etc, però això és una cosa a la qual és molt difícil entrar. Una altra cosa que em va costar molt de trobar, perquè jo quan muntava la vida de Lluís Alcanís, sobretot en la part que està a Xàtiva, que ell és xiquet, conviuen les 3 generacions i allí passen moltes coses de la vida familiar, mengen, es fan malalts, maten animals, etc. Clar, tota aquesta vida, de tot això, n'hi ha molt poqueta documentació. I per a documentar-se, on busques tot això? N'hi ha documentació, però és realment complicat. Per exemple, els noms de les oracions, per exemple, els noms dels mitjans, per exemple, les oracions que solien recitar, tot això on ho trobo. Em va costar una miqueta, però vaig trobar un llibre preciós que es diu Usos y costumbres de los sefardíes de Salònica. Després que en 1492 van expulsar els jueus, els sefardites i molta altra gent se'n van pegar bacs per Europa, pel nord d'Àfrica i formen diverses colònies. Una de les colònies més importants de sefardites es va fer en Salònica, un poble de 40 o 50.000 habitants, en el qual quasi tots eren jueus. I allà, en els anys 40 del segle XX, hi ha un senyor que li diuen
Michel Mollo, no recordo ara, jueu, que pensa que hi ha molts costums que estan començant-se a perdre i ho ha de recollir. Fa un llibre d'etnografia i recull cançons, tradicions, menjars, etc. I aquest llibre el vaig aconseguir, d'ahir he tret moltes de les cosetes que si llegiu el llibre podeu veure, per exemple, quan es casen quina cançó canten, quines oracions resen, com van vestits, que si se'n van als banys abans de casar-se, una sèrie de tradicions que això s'havia conservat fins a aquella època, fins als anys 40 del segle XX. I us ho dia perquè quan estava llegint el pròleg em vaig trobar això, que no té res a veure amb el llibre, però que em va impressionar, i com em va impressionar i en el llibre no estava, doncs ho dic jo. Diu: ja estaven escrites les línies precedents quan el 6 de febrer de 1943 una missió maleïda dels SD, Servei d'Intel·ligència de les SS, composada per 7 esbirros implacables, arribà a Salònica per a dur a terme la nefasta missió de deportar l'element jueu d'aquella ciutat. En uns quants mesos aquella gran comunitat jueva va quedar completament destruïda. Ni dones, ni xiquets, ni malalts, ni vells, ni mutilats en van quedar exclosos. En un altre lloc referim els detalls tràgics i espantosos d'aquesta deportació que ha desarrelat cruelment més de 50.000 jueus pacífics i actius de la ciutat, a què es trobaven lligats amb totes les fibres del seu cor. No se sap què se n'ha fet de tota aquesta gent, entre les mans dels seus opressors. Bé, és una de les coses que la llitges i també dius, jo vaig a parlar dels jueus, no? Tot i que ara podíem dir, i amb raó, que s'ha girat la truita i que els jueus estan fent algunes que tal vegada els convindria a reflexionar sobre la seva pròpia història, però fotre, aquesta pobra gent que Déu sap com havien arribat ací, que ací porten una vida terrible, que els expulsen i estan errant per Europa fins que aconsegueixen reproduir un poquet el seu món, les seues sinagogues, els seus banys, les seues escoles, i ara venen els nazis i de sobte se n'emporten 50.000. La meitat els matarien i l'altra meitat se n'anirien per ahí, vés a saber on van anar a parar. I clar, són aquestes coses que dius, mare de Déu, que poquet aprenem de la història. Bé, us podria contar moltíssimes coses més, però és que si vos conté moltes coses més, vos hauré contat també. De totes maneres, ja per acabar, sí que us parlaré d'una que, per la meva professió i per les meves aficions, m'interessa molt, no? I és que, clar, Lluís el Canyís és el metge del rei perquè és el metge de Fernando el Catòlic, rei catòlic. També va ser el metge d'Alexandre VI, papa, que era del seu poble, a més, eren del mateix poble. En aquella època passen tantes coses importants. 1492 hi ha l'expulsió dels jueus, la conquesta de Granada i l'arribada a Amèrica. Clar, tot això no podia passar a mi desapercebut. Estava Lluís el Canyís per aquí, jo volia que més o menys, no? Aleshores m'invento un capítol en el qual està el rei crida als rics de València, al Palau Reial, ara desaparegut, antigament estava on són ara els jardins dels Vivers, es reuneixen allà i de sobte apareix un personatge estrany, no? I aquest personatge estrany, l'únic que dic d'ell és que porta un monyo retallat així en meleneta. És l'única cosa que dic, però ja mos podem imaginar a color perquè sempre mos l'imaginem a la meleneta, no? I es posa, Lluís el Canyís pensa, ja tenim el rei així, perquè el rei quan anava a València anava a demanar diners per a les seues aventures, no? De fet, València era una de les ciutats més riques d'Europa en aquell moment i hi havia molts jueus, molts conversos, hi havia diners i el ministre d'Hisenda d'aquella època era Lluís de Santàngel, que era el que va traure tot el finançament del viatge a Amèrica, no? Aleshores, si tu i jo allí, el Lluís de Santàngel, el Lluís el Canyís, el rei, i Lluís el Canyís pensa, ui, este tio de la meleneta, segur que, perquè havia sentit ja parlar que anaven a conquistar Granada, segur que venen a buscar finançament per a la guerra contra Granada i per a conquistar Granada, no? I aleshores
el personatge aquell desplega un mapa i diu, ja està, ja va ensenyar-nos per on atacar a Granada i tal, no? Però no, resulta que era el mapa del món, un planisfèric, un mapa mundi. I el mapa mundi era el mapa mundi de Ptolemeu. No sé si heu sentit parlar d'això, però us ho explicaré. Segons Ptolemeu, la circunferència de la Terra era molt menor de lo que és en realitat. I se sembla que és el mapa a què va tindre accés o que volia que fora veritat Colón, amb la qual cosa, sabent quant tardava en el viatge a les Índies anant cap a llevant, si la Terra era molt xicoteta, anant per ponent arribaria més pronte. I com que el mapa de Ptolemeu dir això, que la Terra era més xicoteta del que és en realitat, Colón els explica: este és el mapa autèntic de la Terra, si la Índia està així, anant per este costat arribarem molt més pronte. Aleshores el Canyís li contesta: ei, que no coneixeu a Eratòstenes. Eratòstenes és un savi anterior a Ptolemeu que va calcular la circunferència de la Terra amb una precisió impressionant per a la seva època i a més ho va fer caminant. És a dir, caminant comptant els passos que hi havia entre dues ciutats d'Egipte, Siena i Alexandria, i sabent l'angle que hi havia entre dos, va fer un càlcul molt senzill i va calcular la circunferència de la Terra amb precisió. Aleshores hi ha com una discussió científica en un que està favorable a Ptolemeu i l'altre que està favorable a Eratòstenes. Això ve un poquet de la meva afició per l'astronomia i els rellotges de sol i totes aquestes coses. Bé, jo crec que vos he fet un resum, segurament hi ha més temes que he tractat, però bàsicament de totes les coses que m'han anat interessant, que em van captivar a mi i a partir de les quals vaig decidir confeccionar la vida completament imaginària d'un jueu d'aquella època que li va tocar viure a la frontera, a un costat i a l'altre, i va acabar caient finalment dins de la foguera. I res més, si voleu preguntar-me alguna cosa o si teniu alguna curiositat o creieu que m'he deixat alguna cosa per explicar, estaré encantat de contestar-vos.